això, uns quants Sí, no, i tant, però bé, ara fa ja temps. Doncs mira, tenim la Júlia Peguera preparada. I tant, aquí estem. Molt bona tarda des del Cupra Arena, un lloc on habitualment s'hi juguen els partits de la Kings i la Queens League, i on avui es jugarà el primer partit de la Marató des del 2019. És una tradició que tenia moltes ganes de recuperar, la veritat, però a més ho farem en un format totalment diferent. Per primera vegada el partit de la Marató es jugarà seguint les normes del que dèiem, la Kings League. Aquests dos fenòmens, la Marató i la Kings League, avui es donen la mà i jugaran seguint aquestes normes amb equips que no estem acostumats a jugar a la Marató. Són el Rayo de Barcelona, l'Esporcito, Gigantes amb el Gerard Romero, amb aquests dos presidents que, a més, perdoneu, però és que aquí tenim mig president i jugador. Martí Mires, com estàs? Bé, ho havíem de ser mig i mig, però no s'ha atrevit. Jo he de dir que abans, Gerard Romero, bona tarda. Bona tarda, jo no tinc ganes de ridículs, jo sortiré a fer el penal, jo em posaré aquí al costat del Gonçalvo, hem tingut la baixa de Minguella, Gerard m'ha trucat, m'ha dit, estic una mica no em trobo bé, dic, bueno, doncs tranquil Minguella, jo em posaré en Gonçalvo, i en Martí, que té molta qualitat, que la demostri, que ja fa una setmana va donar una exhibició, doncs que torni avui i que s'ha fotut un equipàs al cabró. Avui no sé què busques, què busques, Martí? Vols guanyar el primer títol de la temporada del Rayo, no? Copa Marató, la primera, ja està, És que a més, el 2023. hi ha gent a casa que potser deu estar pensant, la Marató és un partit benèfic, tot això ho fem, evidentment, perquè la gent faci donatius, però aquí hi ha un pique que és que no us l'imagineu. No, sí, clar, joder, al final venim aquí a guanyar també, està clar, i aquest partit és el partit de l'honor, a més és un dels derbis catalans de la Kings League, o sigui que avui, vamos, és important fer donatius i és important el refons solidari, però també guanyar. Hem vingut a guanyar, ara, darrere nostre, ja veieu, pica amistos. Veieu els jugadors que jugaran, escolteu, al partit de la Marató hem tingut davanters com Marc Márquez, Carlos Cuevas. Qui juga avui amb vosaltres? Va, fardeu. A veure, en Martí el que ha fet és juntar els seus amics i nosaltres juntar l'artisteo de Catalunya, no? A banda de Grau i Autet, una mica del gol a gol, doncs que l'Arnau, en Miqui, Vinaixa, la gent de la Fumiga, Buos, una miqueta aquí també les grans tiktokers que tenim, gent de la casa que també treballa, per tant, en Franzino, i nosaltres tenim una barreja d'artisteu, i l'altre és gent jove i gent que només tenen ganes de guanyar, aquesta gent. I futurs fitxatges del Rayo, està també Verdús, també l'Eni Serrano, tal... I perdó, Jonathan Soriano, que normalment juga amb Gigantes, i avui juga amb... Potser s'equivoca d'equip. Això, que quedi clar, ha set d'organització, ha set Xavi Torres, que ha fotut això, perquè ja no estan fotent pals. Hòstia, t'has sumat a Soriano. No. Era el dia que havia de reconduir una mica la situació que va tenir Gigantes, però no passa res. Avui el Jonathan juga amb ells, i sobretot anem a gaudir que la gent des de ja faci moltes donacions, que és el més interessant, i que un any més Catalunya, TV3 i la Marató donarà exemple del que és una gran jornada solidària fins a la matinada i que estaran tots els companys allà. Així que per això estem aquí, per sumar, per donar suport en aquesta jornada i en aquesta iniciativa tan bona com sempre, i a disfrutar, que en Martí ens faci un hat-trick i jo si puc marcar un gol, perfecte. Això, és que tenim ganes també de veure'l jugar, perquè li tocarà, ja veureu com li tocarà algun penal. Escolteu, que comenci el partit, no? Som-hi. Que comenci el partit, que entrin tots els jugadors al